Doncs des del programa avui parlem una mica de política, sortim una mica de l'entorn futbol, però tampoc sortim massa. Quina samarreta ens portes avui? Hi va haver eleccions fa poc als Estats Units, segurament eleccions que es segueixen a tot arreu. Va guanyar Trump, molts esportistes estaven a favor d'ell i alguns que no. Quina samarreta ens pots ensenyar? I ara et pregunto algunes cosetes. Avui us porto la samarreta d'Estats Units, del Mundial del 94. Personalment és una de les que més m'agrada perquè va ser el primer Mundial que recordo, i aquesta en particular està utilitzada a un Estats Units-Colòmbia, que es va jugar al Rose Bowl de Pasadena i on un jugador colombià, Escobar, va fer gol en pròpia porta i quan va tornar al seu país va ser assassinat. No? És una curiositat d'aquell dia, però bueno, és una curiositat d'aquesta samarreta. No? A mi m'encanta molt, és d'aquelles primeres samarretes que van tenir un disseny una mica impactant i canviant-se una miqueta de lo que estàvem habituat al 1994, i la veritat que és una de les que més m'agrada de la col·lecció. No sé, el tema de la política. Sé que sempre és un tema molt polèmic, però quina influència té la política a l'esport? Jo crec que molt. Bueno, té influència en tot, no? I amb l'esport i els esportistes el fet de pensar d'una manera o l'altra poden fer canviar molt la balança, no? Perquè avui en dia amb xarxes socials i amb la quantitat de seguidors que tenen molts esportistes poden fer que estar del costat d'un candidat o d'un altre faci que molta gent que li costa decidir o que són gent fàcilment influenciables canvin de pensament, no? I la veritat que el fet que un jugador o un esportista estigui a favor d'un candidat o de l'altre pot fer canviar significativament el número de vots. No sé si tu en algun moment t'ha vingut algun candidat o que, mira, Hilde, m'agradaria que estiguessis al meu partit, perquè això ha passat, hi ha molts cops que a molts esportistes els hi ha arribat aquesta... Sí, a mi m'ha arribat d'aquí del país, no? Però a més, jo sóc una persona políticament potser incorrecta, o sigui que no entraria dintre d'aquest joc, no m'agradaria entrar dintre d'aquest joc perquè és complicat, no agrades ni a uns ni a altres, és complicat prendre decisions i és un món que desconec, el que conec és el món del futbol i la política és un altre tema, no? Evidentment, com a esportista, amb temes relacionats amb l'esport, sí que m'agradaria, no? Però amb altres temes que em queden una miqueta lluny, ho deixem als que els agrada i als que la fan, però sí que he tingut alguna trucada, però de moment ho deixem de costat la política. No sé per què la política guanya tant terreny sempre, perquè és veritat que quan parlem de futbol a vegades tenim l'exemple del Barça amb el tema de la independència i tot això, no sé per què sempre la política acaba guanyant terreny, no? Jo crec que és un fet històric, la vinculació de certs esports, de certs clubs amb l'esquerra, amb la dreta, amb partits polítics, amb gent, ha influenciat molt al llarg de la història, no? I el fet de que tanta gent segueixi el futbol, la política, són coses que van relacionades amb el dia a dia, no? Hi ha equips que són més de pro-esquerra, pro-dreta, els seus aficionats també, i al final el dia a dia és aquest, no? Futbol i política és del que més es parla i evidentment no poden no anar relacionats. Fa poc vam fer una entrevista amb Marco Fabián, ell parlava que aquí govern havia d'entendre el que era una lliga de futbol. No sé si penses similar i si cal una obertura més en aquest sentit. Bueno, jo crec que el primer que s'ha de fer és regularitzar totes les situacions i ficar mà a la realitat del futbol andorrà, no? Que es compleixin totes les lleis, totes les normatives, que no es busquin els buits legals que es busquen i es fan moltes coses que no haurien de ser gaire ètiques però que s'aconsegueixen fer, i evidentment perquè creixi la lliga tothom ha de posar al seu costat, no? Però jo crec que els primers en fer-ho són tant els clubs com la federació per donar-li serietat al tema, i evidentment després segurament el govern també posi de la seva part. Doncs amb aquestes paraules ens despedim avui amb aquesta samarreta d'Estats Units, mítica, i el tema de la política, molt interessant sempre amb influència al futbol.